València i per a la Fundació d'Aigües de València pues, és un honor estar aquí. És un projecte molt interessant que el que demostra pues, és la nostra implicació en intentar millorar el mig ambient. No? És un projecte que entronca en altres projectes que ja hem fet en l'associació LIMNE per a netejar el riu, per a millorar la qualitat de l'aigua del riu i també per a recuperar altres espècies com també hem fet en la Fundació de l'Oceanogràfic. El projecte de Llúdria té una importància capital per a la Conselleria i crec que per a la societat valenciana en general. Crec que és una mostra de que realment les coses es poden fer bé si entre tots col·laborem en la defensa del medi ambient, que al final és una qüestió de diguem, col·laborar en la defensa de nosaltres mateixos. No? I la iniciativa en la que avui estem és una iniciativa d'aixes que és exemplar en aquest sentit, perquè junta administració, entitats col·laboradores com és l'IMNE i empreses com és Aigües de València. No? I aquesta suma d'aquestes tres diguem, energies és el que pot servir per, en aquest cas, d'alguna manera comprovar aquest desenvolupament, aquesta millora de la presència de la llúdria en el nostre territori.